Sabíeu que una ampolla de plàstic triga més de 500 anys a desfer-se? És a dir, pràcticament el mateix temps que fa que es va escriure el Quixot per part de Cervantes, o si parlem d'un fil d'una canya de pescar, estem parlant gairebé de l'època en què es va descobrir Amèrica. Això no és cap tonteria, perquè més del 80% dels plàstics que generem en el nostre consum i en la nostra vida diària acaben esdevenint residus, i molts d'ells, malauradament, acaben en el mar, el qual genera un impacte important. Per això és tan important conscienciar-nos de la necessitat de reduir aquests residus i l'impacte que generen en el medi ambient.